Hola, som la classe quarta, la classe Bob Esponja, i hem treballat el projecte de Pablo Picasso. Hem analitzat alguns quadres d'ell, seguint les següents pautes. 1. Tema. 2. Figures. 3. Formes i volums. 4. Perspectives. 5. Composició. 6. Colors. 7. Llums i ombres. 8. Tècnica. 9. Opinió personal. A continuació els meus companys us ho explicaran. Hem analitzat el gran autorretrat blau. El tema, l'autorretrat. Figures. És humana. On és? En una habitació. És real. Sí. De quina època? Del 1901. És pobre. I volums. Són realistes. Estan ben delimitades. Perspectiva. No té profunditat. És un primer pla. Precisió. El tipus de línies que ha emprat són corbes i verticals. Colors. Quins són els colors predominants? El quadre és blau i negre. Són obscurs o lluminosos? Obscurs. Són tristos o alegres? Tristos. Hi ha molts colors o pocs colors. Llums i ombres. Totes les parts del quadre estan il·luminades, per igual. Sí, les ombres estan molt marcades, o poc. Tècnica. Aquarela és de l'època blava.